mi presentació, i és psicòleg, treballa a Barcelona, a l'Hospital de Sant Pau, al servei a la part d'oncologia, no?, i trastorn límit de la personalitat, també amb trastorn de conducta alimentària, que ha treballat i treballa amb aquests pacients, i ens parlarà de la teràpia sistèmica breu, que la veritat és, quan el Carles m'ha dit teràpia breu i això, i li vaig preguntar això, no sé molt bé què és, doncs penso que és interessant per nosaltres. El títol de teràpia breu en pares resistents penso que és motivador, no?, perquè ens trobem molts pares resistents, així que podem aprendre molt d'això. Llavors, donar-li les gràcies, com sempre, preguntes al final, esperem que vagi bé l'streaming, que ens sentim bé, vale? I després, bueno, fem les preguntes, com sempre, cap al final. Així que gràcies, Rai. Bueno, sí? Sí. Ok. Bueno, què tal? Jo em dic Rai Gibert i sóc psicòleg. Psicòleg és especialitzat sobretot en teràpia breu. Sí, ara últimament treballo també en mindfulness, però sobretot en convèncer el pacient de que em faci cas. No, no sé si vosaltres us trobeu alguna vegada amb pacients o almenys pares de pacients que són resistents a la teràpia. Sí? Teniu algun exemple? Els hàbits alimentaris. Bueno, pues una mica el que avui aprendrem és què fer, no? Com convèncer-los d'una manera ràpida i fàcil i sense que ells se'n donin gaire compte de que facin una mica el que nosaltres volem. Sí? Però abans de tot això, jo m'agradaria ensenyar-vos què és la teràpia breu, o més aviat, què no és. Dr. Switzer? Yes, come in, I'm just washing my hands. I'm Catherine Bigman, Janet Carlisle referred me. Oh, yes, feel being buried alive in a box. Yes, that's me. Should I lay down? Oh, no, we don't do that anymore. Just have it. And let me tell you a bit about our billing. I charge $5 for the first 5 minutes, and then absolutely nothing after that. That sounds great. Too good to be true, as a matter of fact. Well, I can almost guarantee you that our session won't last the full 5 minutes. Now, we don't do any insurance billing, so you would either have to pay in cash or by check. Wow, okay. And I don't make change. All right. Go. Go. Well, tell me about the problem that you wish to address. Oh, okay. Well, I have this fear of being buried alive in a box. I start thinking about being buried alive and I begin to panic. Has anyone ever tried to bury you alive in a box? No, but truly thinking about it does make my life horrible. I mean, I can't go through tunnels or be in an elevator or in a house, anything boxy. So what you're saying is you're claustrophobic. Yes, that's it. All right, well, let's go, Catherine. I'm going to say two words to you right now. I want you to listen to them very, very carefully. Then I want you to take them out of the office with you and incorporate them into your life. Shall I write them down? Well, if it makes you comfortable, it's just two words. Most people can remember them. Okay. You ready? Yes. Okay, you're there. Stop it! I'm sorry? Stop it! Stop it? Yes. S-T-O-P, new word, I-T. So, what are you saying? You know, it's funny.
I say two simple words, and I cannot tell you the amount of people who say exactly the same thing you're saying. I mean, this, you know, this is not Yiddish, Catherine. This is English. Stop it. So I should just stop it. There you go. I mean, you don't want to go through life being scared of being buried alive in a box, do you? I mean, that sounds freak. Yes. Then stop it. I can't. I mean, it's been with me since childhood. No. We don't go there. Just stop. So I should just stop being afraid of being buried alive in a box. You got it. Good girl. Well, it's only been 3 minutes, so that will be $3. Actually, I only have a five, so. No, I don't make change. Then I guess I'll take the full 5 minutes. Fine. All right. Well, what other problems would you like to address? I'm bulimic. I stick my fingers down my throat. Stop it! None of some kind? Don't do that. But I'm compelled to. My mom used to call me fatty. No. No, we don't go there. But I've been having this dream. No, we don't go there either. But my horoscope did say... We definitely don't go there. Just stop it. What else? Well, I have self-destructive relationships with men. Stop it! You want to be with a man, don't you? Mm-hmm, yes. Well, then stop it. Don't be such a big baby. I wash my hands a lot. That's right. It is? I wash my hands all the time. There's a lot of germs on them. Yeah, don't worry about that. I'm afraid to drive. Well, stop it! How are you going to get around? Get in the car and drive, you kook! Stop it! You stop it! You stop it! What's the problem, Kathy? I don't like this. I don't like this therapy at all. You're just telling me to stop it. And you don't like it? No, I don't. So you think we're moving too fast, is that it? Yes. Yes, I do. All right, then let me give you 10 words that I think will clear everything up for you. You want to get a pad and a pencil for this one? All right. Are you ready? Mm-hmm. All right, here are the 10 words. Stop it or I'll bury you alive in a box! Bueno. Bueno, en què s'equivocava, no? Aquest psicòleg. Perquè realment, si ho pensem, té raó. No? Nosaltres sabem que el problema que té la dona és desadaptatiu. I sabem que ha de parar. Però per què no ens fa cas? Per la manera que tenim de dir-ho. Està clar que el pacient sap quin és el seu problema. Sap, de fet ens ve a veure per això, perquè té un problema. Bueno, aquesta xerrada és una mica per entendre que el pacient fa el que fa perquè no té una altra manera de fer-ho. Perquè el símptoma és algo après, algo que li genera una manera de sortir-se'n d'allà. Sí? El principal error que ha comès el psiquiatre en aquest cas ha sigut que no ha comprès a la persona, no? I aquesta és la primera part del diàleg estratègic. Quins són els principals punts? Primer, necessari és què es necessita dir. Necessitem tenir clar què es necessita dir. Després, quan hem de dir a les persones a qui ens hem de dirigir i per últim el temps necessari per fer-ho. Sí?
Què es necessita dir? És molt important que el que diguem sigui útil per al pacient, o almenys ho sembli. Ha de ser entenedor, hem de parlar el mateix llenguatge. El llenguatge és superimportant, perquè no parlarem igual a un nen que a un adult, o una persona que treballa al camp o un catedràtic de medicina. Sí, al igual que tampoc parlarem igual a un catedràtic de medicina que a un catedràtic de lingüística. Sí? Quan es necessita dir? És important no dir ni més ni menys del que necessita saber el pacient. Sé que moltes vegades volem donar molta informació i intentar convèncer-lo a través de molta i molta informació, donant pautes, donant recomanacions, inclús podem donar percentatges de funcionalitat, podem donar molta informació, però realment el pacient en aquell moment l'únic que vol saber és què necessita per que això canviï. Sí? No sé si teniu algun exemple molt concret d'un pacient resistent, pares resistents. Pautes alimentàries, per exemple. En vacunes, no? Sí. I què fem normalment quan venen amb vacunes? Que no valen vacunes. Que dir-ho. És la única cosa que pots fer. No? I mentre convencen... Normalment preguntem per què han pres la decisió, què és l'autoritat... Molt bé. I ja et diuen que s'han informat i que han pres aquesta decisió. Exacte. Moltes vegades, i un dels factors més en contra que tenim nosaltres és internet. És el doctor Google. No? El doctor Google lo sabe todo y todo en realidad es malo. No? I moltes vegades a nosaltres això ens perjudica. És aquí quan hem de saber què dir i com dir-ho. Això és l'important. I sobretot molt important, a qui ens hem de dirigir? Les famílies són enormes. Sí? Moltes vegades inclús ens ve un nen i ve amb la tieta. I la tieta el porta perquè els seus pares no tenen temps de portar-lo, però si jo li explico a la tieta les pautes que ha de seguir el nen a partir de llavors, la tieta potser se'n desentén o els explica malament als seus pares. Això és molt important, saber a qui hem de dir i com els hem de dir. En realitat tot el que us explicaré ja ho sabeu, perquè és llenguatge. El que passa és que li donarem una mica de llum a com utilitzar millor aquest llenguatge. El principal hàndicap és el temps. El temps. Jo, per exemple, soc psicòleg, tinc una mica més de temps que vosaltres. Però vosaltres, clar, si veieu pacients en 15, mitja hora, és difícil fer tot el que ara parlarem a continuació. Sí? Però és molt important buscar moments oportuns per intervenir. Aquests són molt clau, i sobretot respectar el silenci. A vegades un pacient, quan arriba i t'explica, de sobte fa un silenci. Un silenci en el qual ell està pensant si realment el que està dient té lògica o no. Si nosaltres intervenim, en aquell moment buscant que vingui cap al nostre costat, apareix la resistència. Perquè al donar-li nosaltres l'opció de venir, ell s'agafa a la seva de quedar-se on està. Sí? És molt important saber utilitzar un silenci. Deixar que ell mateix reflexioni i que ell prengui la decisió, fer-lo responsable a ell. Sí? I en poc temps és una de les millors eines que tenim. Bueno, però anem a explicar. Què és un malestar? No? Algú sap què és un malestar? Algú ha tingut mai un malestar? Sí? Bueno, doncs en realitat és molt fàcil. Un malestar només consisteix en... Jo ara mateix tinc un estat actual. Sí? Jo, per exemple, ara potser m'agradaria beure una mica d'aigua. No? Apareix un estat desitjat. Si jo desitjo que l'estat actual canviï. Ja no tinc aquesta malaltia, el meu fill estudi o puga beure aigua. Sí? Si jo ara vull aigua, només necessito demanar una aigua i me la portaran segurament. Però si el problema... Sí, merci. Hola.
Bueno, aquest és un petit exemple de com funciona el diàleg estratègic, no? Llavors, què passa quan en lloc d'una botella d'aigua el que necessito és que el meu fill estudie, o que mengi, o que la grip se li curi, sí? I no puc fer res per aconseguir-ho. I a sobre tinc doctor Google que m'està dient que no fas a cas al pediatre perquè el tractament és dolent i té aquests efectes secundaris. Sí? Quan passa això, apareix una distorsió que impedeix que jo arribi al meu estat desitjat. Una interferència que porta al malestar. És simplement això. Les noves teràpies, ara últimament, no sé si us interessa parlar del mindfulness. Sí? Mindfulness què és? És simplement acceptar el moment present. És a dir, deixar de desitjar. Sí? És una teràpia que realment jo us recomano tant a vosaltres com per als vostres pacients. Sí? Bueno, així tenim clar que el problema està al present. El problema no està al passat. Què tenim en el passat? Tenim els recursos de la persona i tenim sobretot les solucions intentades fins a aquell moment per solucionar el problema. No? Jo, per exemple, he trobat molts casos de pares que perquè la seva filla mengi li fiquen més menjar al plat. Sí? O la tenen tot el dia menjant. O pares inclús que deixen de donar-li menjar. Sí? Perquè demana. Sí? Tot això són solucions intentades. I són recursos que sabem que els pares tenen i que no hem de deixar de banda. Sí? Però en realitat mirar cap al passat només porta moltes vegades a una retraumatització. És a dir, a potenciar el problema. El problema al passat sempre ha estat. Bueno, sempre no. Però des d'ara, fins que va començar, ha estat. Jo el que necessito és potenciar la visió cap al futur. He de buscar un objectiu de benestar. Buscar quines conductes resolen la problemàtica. Així que, bueno, anem a una cosa. A mi el que m'agrada molt és sobretot ficar els pacients a dintre les seves caixes. Jo divideixo els pacients en quatre. Hi ha quatre tipus de pacients. El primer no es veu, el primer seria el visitant. Aquí tenim el visitant. El pacient visitant és aquell que ve i et diu: jo no tinc cap problema. Sí? Moltes vegades en pares és el pare que ve, et deixa el fill i et diu: arregla-me'l. Sí? Jo no he de fer res. Tu l'has de convèncer a ell de que canviï. Sí? Aquests pares els hem de convertir en demandants. És a dir, hem d'entendre, els hem de fer entendre que el problema està dins la família, sí? Que tot i que el té algú altre, és un problema que forma part del sistema familiar. D'aquí els convertim en no compradors. És a dir, és aquell pare que no confia en tu, però que més o menys et fa una mica de cas. Sí? I després ja los grandes desconocidos, no? Que són els compradors, els que arriben i te compren tot el que els dius. Que tu els dius: has de fer això, i automàticament ho fan. Sí? Però aquests són els més difícils de trobar i són els que hem de convertir a poc, de visitants a demandants, a no compradors, fins a compradors. El que m'agradaria transmetre una mica és que no heu de tenir por a donar una següent visita. Si no aconseguiu que us segueixin el tractament, no tingueu por. Simplement treballeu la relació amb el pacient. Parleu amb ell, enteneu les seves preocupacions i a poc ell es sentirà comprès i començarà a veure que, bueno, com a mínim, us importa una mica el problema. Sí? A poc el pacient anirà canviant fins a ser comprador. Bueno, i com aconseguim que el pacient ens faci cas, no? La gran pregunta. Doncs acompanyant. Simplement acompanyant abans de guiar. Per això no hem de tenir por a donar una segona visita, una tercera visita, abans de fer la primera intervenció terapèutica. Sí, abans de donar
el primer tractament. Si veiem que hi ha una resistència, no vulguem córrer massa. Simplement acompanyem-lo. Hem de marcar un camí, no? És com... La idea és que una mica el que hem de fer en pacients resistents és oferir-los la mà. Oferir-los la mà i ensenyar-los un camí. Un camí que ells poden decidir venir o no venir, però com a mínim el començament que el facin nosaltres, perquè després ja el pugui fer sol. Bueno, abans de continuar sí que m'agradaria deixar clar que les tècniques que ara veurem funcionen. Sí, si s'apliquen bé, simplement funcionen, és a dir, aconseguireu que els pacients facin exactament el que vosaltres vulgueu. Sí, per això és molt important que tingueu molt clar el tractament. Perquè, bueno, al final, la responsabilitat sempre recau sobre nosaltres, no? Quan decidim fer un tractament. Bueno, tinc l'ok? Sí? Bueno, pues, la veritat és que nosaltres tenim la raó en consulta. Nosaltres sabem més que el pacient realment, perquè el pacient moltes vegades, no sé si coneixeu el mite de Sísifo. Sísifo va ser, no sé si va ser un semideu, que va ser condemnat a pujar cada dia una pedra a dalt d'una muntanya perquè a la nit tornés a caure i l'hagués de tornar a pujar el dia següent. Això són les solucions intentades. Moltes vegades els nostres pacients venen amb problemes que han intentat solucionar una i una altra vegada, i una altra vegada, i una altra vegada, però sempre de la mateixa manera. No sé si hi ha algun cas. No? Bueno, moltes vegades és el que us he dit abans, amb pacients que venen per trastorns alimentaris, que moltes vegades el que fan és més de lo mismo, és a dir, que la filla no menja, doncs més menjar, més menjar, més menjar, més menjar, més menjar, més menjar. Sí? I no tenen en compte altres possibilitats. Sí? Però què són les resistències, no? Hem de tenir clar que les resistències no són culpa del pacient. La resistència simplement és com un forat negre. És com un forat negre al qual està atrapat el pacient. Un forat negre al qual el pacient simplement no pot sortir d'allí. Perquè moltes vegades ja por a fer algo diferent. Perquè la solució intentada no és res més que la solució que ha arribat des de la seva biografia. Probablement la seva mare o la seva àvia o més enrere tenen la mateixa manera de pensar. Nosaltres al final aprenem a fer les coses a través de la nostra biografia. Llavors, sobretot, aquí també intervé el tema del passat. No cal buscar en el passat molts detalls. Sí que és cert que veurem com fer-ho, però una mica la idea és que no ens absorbeixi a nosaltres també aquest forat negre. Que aquest forat negre cada vegada estigui més lluny i el pacient cada vegada tingui més obertura. Bueno, com acompanyar? Per mi això és bàsic. Per mi això és pràcticament el 70% de la teràpia. El 70% de la teràpia consisteix en la relació terapèutica, en què el pacient confia en nosaltres. Com ho fem? Ho fem a través de sintonitzar. Com sintonitzem? Sintonitzar és veure com el pacient parla i com el pacient es mou. Un exemple seria fixar-nos en els verbs que utilitza i utilitzar-los nosaltres també. Per exemple, hi ha gent que diu: "És que no ho veig." Sí? O hi ha pacients que diuen: "És que em sento malament que em diguis això." Sí? Aquests verbs fan referència a sensacions o inclús a memòria visual. Sí? Tots nosaltres tenim una manera de pensar i una manera d'actuar. Això es reflexa moltes vegades en el llenguatge. Si nosaltres tenim la capacitat de veure
aquest llenguatge i utilitzar-lo al nostre favor és el que les neurones mirall al final veuen en nosaltres, veuen algú similar. I tot lo similar, tot lo que coneixem, ens resulta agradable o com a mínim de confiança. Sí? Al igual que la manera de moure'ns. Si veiem que el pacient està tancat, no? Està tancat així, nosaltres també ens podem tancar. I començar la interacció de manera, doncs, amb la mateixa posició. Simplement anar parlant i a poc anar obrint-nos nosaltres perquè a poc s'obri ell. Sí? Queda més o menys clar fins aquí? Una altra part superimportant, validar què és el que no ha fet el primer psiquiatre del vídeo. No ha entès que això produeix un malestar a la persona. Una cosa bàsica i que genera un vincle directe amb el pacient és entendre que el que sent no ho sent perquè sí. Que ho sent i no li agrada, però no sap fer res més. I realment, si nosaltres ens fiquem en la seva pell, uau, nosaltres també estaríem així segurament, en una situació igual. Sí? I això es nota. El pacient nota quan connectem amb ell, quan l'entenem realment. Escolta activa. L'escolta activa és tremendament important. És el que parlàvem dels silencis. Escoltant veiem els valors, veiem les creences del pacient, veiem en què creu. Molts dels pacients que no volen vacunar-se són pacients que tenen creences més naturalistes, no? O inclús paranoiques a nivell de... Bueno, no sé si vosaltres us trobeu amb pacients paranoics o que tenen idees més de manipulació genètica i coses així a nivell de vacunes. Sí? Bueno, doncs això ho hem d'entendre. Sí? Al final, si nosaltres penséssim que el govern està manipulant la nostra genètica per aconseguir alguna cosa de nosaltres, bueno, jo segurament també em plantejaria, no?, vacunar el meu fill o no. Sí? Però a poc, a través de l'escolta, a través de les creances, perquè al final darrere d'una creança d'aquest tipus, el que hi ha és un valor familiar. És a dir, el que no vull és que el meu fill estigui malament. I jo quan veig el refons d'aquesta conducta, puc actuar en conseqüència. Puc dir, és cert, potser sí que ens volen manipular, però ho sap realment? Generem dubtes, obrim marc, reestructurem. A mi m'agrada molt un Pascal, crec que va ser un mossèn del segle XVIII, una cosa així, que ell simplement deia que hem de ser cristians per si a cas, no? Al final, la nostra vida aquí és finita, però la que ve després és eterna, no? Potser si resem cada dia, que en realitat és poc temps, guanyem després una eternitat bona. Jo per si a cas ho faria. Sí? Pascal veneix el cristianisme així, i realment nosaltres també l'hem de vendre així. Nosaltres, una mica el problema és que sabem que realment els nostres tractaments funcionen i que són necessaris per la salut del pacient. Però el pacient no ha estudiat el que hem estudiat nosaltres i no sap tot el que hi ha darrere, totes les investigacions i tot el que hi ha darrere. No sé si a vosaltres com a metges us passa el mateix, però jo com a psicòleg moltes vegades em veig molt confrontat amb si funciona el tractament, si no funciona el tractament. Sí? Hem de donar espai a que el pacient negui la idea de que el tractament funcioni. Perquè al final, quan un pacient nega que el tractament funcioni, està dient que no té un problema. És a dir, no hi ha una acceptació real del problema. Quan el pacient accepta que s'ha de fer un tractament, és en aquell moment en el qual el pacient ha obert una porta a canviar d'estil de vida. Sí? Tot i així, és cert que moltes vegades aquesta resistència provoca un malestar en nosaltres, no? Ens sentim com confrontats, ens sentim com
com que ens invaliden. Sí? Doncs és cert. Ens invaliden i ens invalidaran. Però tot i així, nosaltres tenim un coneixement que ells no tenen i bueno, suposo que tots els que estem al ram de la salut volem que la gent es curi, no? Volem que la gent estigui millor. Llavors una mica la nostra creu, com si diguéssim, és aguantar aquesta petita resistència i a través del diàleg oferir un millor tractament. Sí? Fins aquí? Queda clar el tema dels valors i les creences? Doncs aquesta és la primera part. Només amb això ja aconseguim que el pacient se'n vagi amb un somriure. I potser no ens ha fet cas, però com a mínim se li quedarà al cap la idea de bueno, potser sí, que ens volen manipular genèticament a través de les vacunes, però i si no? Sí? Bueno, estratègies per al canvi. Jo avui us parlaré de quatre. De quatre que crec que són bàsiques i sobretot per a vosaltres. El que fem amb les estratègies per al canvi simplement és crear un marc nou. El que fem és obrir un espai al canvi. Ve un pacient que moltes vegades no veu més enllà del seu problema, que està tancat a com ell fa les coses, com respon el seu fill, com evoluciona la malaltia, com no aconsegueixo que pari, sí? O com el meu fill no estudia, el meu fill tot el rato molesta a classe, sí? I no aconsegueixo, sí? Al final, moltes vegades, el pacient ve més cremat pel problema que no pas a solucionar el problema. Per això és important canviar la perspectiva. Al final és obrir espai a que vegi coses diferents. Resumir per redefinir. Aquesta és la primera part que fem després de l'acompanyament. És quan fiquem el problema sobre la taula. És a dir, un cop hem escoltat el pacient, coneixem les seves creences, coneixem els seus valors, la seva manera de parlar, el llenguatge que utilitza, el que busquem una mica és simplement descriure. No valorem ni interpretem res del que ens està dient. Moltes vegades el pacient amaga dades perquè li fa vergonya, perquè creu que les fa malament, perquè realment són coses que no ha de fer. Sí? Per això és important acompanyar. Perquè si el pacient no ens dona totes les dades, moltes vegades el nostre tractament no funciona de la mateixa manera. Així que, de moment, no valorarem ni interpretarem. Simplement descriurem el que el pacient ens està dient. Com ho fem? Simplement dient-li, ok, corregeix-me si m'equivoco. Segons el que em comentes, quan el teu fill s'aixeca a mitjanit, obre la nevera, menja, després vomita i se'n va a dormir, tu ho escoltes però no fas res. Sí? No hem valorat res. No hem dit estàs equivocant, no hem dit hauries de fer d'una manera diferent, o més que això no ho pots fer, el que has de fer és això. No. Fins aquí només descrivim. Fiquem les cartes sobre la taula. Només fent això, el pacient ja veu el que fa bé i el que fa malament. Quines fotos ha de canviar i quines no. Sí? O per exemple, casos en el que la mare compra al nen amb menjar. No? Casos en els que simplement com no menja li fa doncs un pastís, o li fa un flan, o li fa menjar que sap que menjarà. Sí? En lloc de seguir unes pautes alimentàries normals. Sí?
No jutgem fins aquí. Descrivim. Ok, corregeix-me si m'equivoco. Segons el que em comentes, quan el teu fill no menja, el que fas és treure la verdura i donar-li un tros de pastís. Llavors el pacient apareix la resistència i diu no, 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 no ho faig sempre. Tu no estàs jutjant. Simplement cal dir-li no, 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 si no hi ha cap problema de moment. L'únic que vull saber és com està funcionant. Sí? La idea és fer-nos una mica el tonto. A vegades, fent-nos una mica el tonto, tot ja canvia. És una mica això, un cop s'expliquen els comportaments, crees la lògica desadaptativa. És a dir, les coses deixen de ser simplement conducta, passen a ser un patró que el pacient sol ja s'adona de que està fent malament. Llavors és quan es produeix l'insight. Llavors és quan el pacient diu, uf, pues sí. I si l'hem acompanyat bé, és quan diu, pues sí. I a més, ho falla cada menjada. Sí? Ens dona, ens regala més informació. Sí? Aquí és quan nosaltres comencem a treure el poeta, no, que tenim dins. I busquem metàfores. Les metàfores, per al que serveixen, simplement és per donar llum d'una manera diferent. Per fer sentir a la persona com en el cos. Sí? És com, per exemple, la que he ficat aquí, el verdadero viaje de descubrimiento no es ver mundos nuevos, sino cambiar los ojos con los que los miras. No? És una frase que sola aquesta frase ja et fa sentir algo diferent. Algo canvia dins teu. Sí? Si no sabem metàfores, simplement podem explicar anècdotes. Anècdotes que ens han passat a nosaltres, anècdotes que ens podem inventar, sí? O exemples molt concrets, cites narratives, sí? Això moltes vegades és el que canvia, no? És com el pacient de sobte veu la seva història, però des dels ulls d'una altra persona. Sí? I la il·lusió d'alternativa. Bueno, no sé si voleu fer un petit parón ara o després d'aquesta diapositiva. Vale. Això és la il·lusió alternativa. Sí? És a dir, la il·lusió alternativa no és res més que agafar un camí i ficar dues opcions. Sí? És això. Per exemple, en el cas d'estudiar en un nen, li diem, vols estudiar abans de berenar o després de berenar? Sí? La idea és que hem d'utilitzar el mateix carril que és estudiar. Què no pot decidir la persona? Què no pot decidir? Exacte. Sí? Apartem la part que no volem. Sí? Jo vull que el meu fill estudi. Ok, doncs, quan vols estudiar, ara o després? Sí? Quin és el problema? Que perquè això coli, hem de crear un bon marc. Sí, hem de crear un marc molt clau i molt determinat on nosaltres som els que decidim cap a on volem anar. Sí? A mi aquesta tècnica m'agrada molt perquè realment el que es aconsegueix és com cortocircuitar, no? És a dir, si us fixeu en totes aquestes tècniques de diàleg estratègic, el que busquen és produir un insight al pacient. És provocar un petit canvi de mentalitat. Sí? Com d'una manera fàcil, evitant la resistència. De fet, en teràpia breu no parlem de resistències, sinó de mals acompanyaments. Una mica ens fiquem la culpa a nosaltres, no?
El pacient al final ve a curar-se. Si nosaltres no aconseguim convèncer que s'ha de curar, doncs potser som nosaltres, no?, que ho fem malament. Sí? Bueno, queda clar l'il·lusió d'alternatives? Per mi és molt bàsica. Algú vol ficar un exemple de l'il·lusió d'alternatives? Sí? Alternativa, a mi el que m'ha vingut al cap és fonamentalment la discussió del negativisme de dos anys, dels nens de dos anys, que els meus pares no saben com encarar-ho, no? I en lloc de donar dues alternatives dirigint-ho, el que estan és fomentant el combat, vull dir, amb el posicionisme de l'infant. La veritat és que hi ha algunes, hi ha un Recetes per educar del Carolyn Meeks, que és un llibret que a mi em resulta relativament útil, en el qual amb dibuixos els hi poses. Els dius, escolti, vostè, ara fa fred. El nen ha de sortir, no li pregunti al nen, perquè de vegades el problema és que donem el protagonisme a l'altre costat, no? Sí. Però de dir-li, quina jaqueta vols, que ara sortim, la verda o la vermella? I en el fons és una mica aquest exemple, no? Exacte. I llavors, fins a quin punt aquest oposicionisme negativista dels dos anys no deixa de ser la situació del pacient pare rebel que avui teòricament toqui aquí. No sé, sí. I pregunta a la vegada, gràcies. A tu. Bueno, pues sí, realment és això. És no donar... Al final l'exemple del negativisme és molt clar. Davant d'una resistència podem fer dues coses. Una, o atacar amb la mateixa força, el qual provoca un impacte i algú surt despedit, o deixar que passi i portar-lo cap on nosaltres volem. Sí? Deixar que caigui. I d'aquesta manera l'únic que fem és evitar que hi hagi una retroalimentació, perquè al final el primer que es cansa és el que ataca, perquè nosaltres només estem esquivant, estem deixant passar. Ok, sí? I això ho aconseguim a través de no donar sobretot molt protagonisme al nen. El nen necessita disciplina, el nen necessita uns marcs. No estem parlant de càstigs abusius ni de tot això, sinó que estem parlant d'uns límits. El nen necessita uns límits, perquè si no és quan apareixen després en l'adolescència molts trastorns límits de la personalitat, que al final és per falta de límits. Són nens que han tingut moltes vegades tot el que han desitjat i ja no saben el que els agrada, el que no, senten un buit perquè no han hagut de treballar-se res, perquè no han hagut d'esforçar-se per res. Sí? Per això és important que quan ens vingui un pare i ens digui, no, és que el meu fill no em fa cas, és dir-li, no, és que el teu fill ha de fer-te cas i tu no l'has ni de pegar, ni l'has de castigar abusivament, ni l'has de consentir, o li has de comprar un Kinder perquè t'ha fet cas. No, el pacient ha d'entendre que si li compres un Kinder és perquè li compres, però no perquè s'ha portat bé, perquè al final som animals conductuals, nosaltres fem el que aprenem. Si jo, quan em porto bé, em donen un Kinder, si no vull un Kinder, me portaré bé? No. Sí? Llavors, aquesta aportació és molt important i és molt clarificadora, perquè realment quan el fill no vol sortir al carrer perquè fa fred, no, és que no li hem donat l'oportunitat de que no surti. Si ha de sortir, ha de sortir. Quina jaqueta vols, no? La blanca o la vermella? Ja està. Però el que no farem serà no sortir. Sí? Una altra cosa important també és que aquestes pautes les podem donar als pares. Perquè al final un bon acompanyament a un nen és bàsic. Quan ens ve un nen a consulta, el primer que hem de fer és guanyar-nos la seva confiança. El primer que hem de fer és saber com parle, com pense, què li agrada, què no li agrada, què li preocupa, per què està enfadat. Per què està enfadat? A vegades, moltes vegades, ells no ho saben. Anem fent preguntes.
I quan passa això t'enfades? Sí. Però t'enfades sempre? I t'enfades sempre de la mateixa manera? Una mica anar traient informació. Guanyar-nos el pacient, acompanyar-lo. Al final és agafar-lo de la mà i fer-lo sentir bé. Perquè moltes vegades, almenys molts dels pacients que jo veig, el problema moltes vegades és són pares ausents, són pares que no estan amb el fill i són pares que no tenen límits, moltes vegades estan amb els padrins i són consentits i això els genera encara més malestar. Llavors aquest acompanyament que li fem nosaltres, en el qual simplement ens escoltem, ens preguntem com estan i ara com és que t'enfades, sense provocar resistència, sense jutjar, el que dèiem abans, simplement interpretant, veig que t'has enfadat, que ha passat alguna cosa, diran no. Bueno, doncs si diuen que no, continuem tranquil·lament. Sí? Però no busquem treure més informació de la que necessitem. Sí? Al final els nens són magnífics perquè sempre acaben dient-te el que els hi passa. Més tard o més d'hora, s'obren. I si no els hi fas cas i segueixes amb normalitat, com si no passés res, moltes vegades s'obren inclús abans.